Albert, sempre em fas venir ganes d'anar al cinema i a més aquesta setmana t'ho has passat superbé, eh? No, no em pots mentir perquè t'ho has passat superbé ja a l'estrena de la pel·lícula que ens han vingut a presentar fa un moment. Però seguim amb la música que ens acompanya cada divendres de la mà dels acompanyants que ens porta el Ramon Soler. Hola, Bona, Judit. bona tarda, Com bueno. tu dius, l'Albert s'ho va passar molt bé. Puc donar fe perquè jo també hi vaig estar amb aquesta presentació d'aquesta pel·lícula del Zolen i la recomano a tothom. Però el que toca és escoltar bona música i de la mà d'una dona que té carisma, que canta molt bé i a més m'encanta perquè ella sempre tracta les petites coses, els petits detalls. No s'oblida mai de res. A la vida hi ha moltes circumstàncies i la Montfeijó canta a totes les circumstàncies que hi ha a la vida i ho defensa a capa i espasa. Mont, com estem? Doncs molt bé, ara millor, eh? Ara Amb el que millor. has dit estic, bueno, fantàstica. Escolta'm, estàs treballant en moltes coses, tu ja portes temps amb la música. Què busques en aquest món complicat de la música, Mont? Viure. Viure. En el món en general, viure. Viure tranquil·la i felicitat i calma. Molta gent que no et coneix, aquesta zona, vol saber des de quan hi ha la Mont en el món de la música, defenent les seves cançons, acompanyant la gent. Doncs amb el meu projecte estic des del 2010. Vaig començar amb el primer disc i bueno, fins ara. El 2012 vas treure el segon, el No quiero ser reina, i ara estic aquí doncs, gravant, fent temes nous i gravant cançons noves i ara a veure què fem, si gravem o no gravem o ja veurem. Escolta'm, cada vegada és més complicat tirar endavant I tant, amb aquest món. Hi ha poques ajudes, sí. sembla que els músics us deixin una mica de pals. Mira, és el moment de que reivindiquem una mica, aquest ajut que El necessiteu que passa és que artistes com tu. s'hauria de reivindicar moltes coses, no només això, o sigui, és que és tot. O sigui, avui en dia està tot tan malament que no, que, o sigui, això és com un gra d'arròs en un pot immens de coses que no funcionen, no? Llavors, no sé, hauríem de fer quatre programes per això. Vale, no ens farem, només en tenim un i poc temps, Judit. Sí. Quasi, quasi la tenim d'escoltar cantar, però per acabar. A qui li canta la Montfijo? Doncs mira, habitualment, més habitualment del que jo voldria, el desamor. El desamor. Sí. Soy Aquelles como coses sí, d'estimar, un poco deixar desgraciada yo en el amor. No ho crec, eh? Home, no. Escolti'm, Ho pots creure, no pot sí. ser. Sí, pots Pues, creure. senyor Judit, si sembla bé, anem a escoltar la veu. Jo tinc Perfecte. la seva guitarra, li passo ja, Merci. la guitarra, la Montfeijó, i amb tots vostès, a l'Obeu per Vacances, avui, Montfeijó. Endavant! Todas horas pienso en ti, mi cerebro no está aquí, está con mi corazón. Sentado en un sillón ha empezado a recordar que tú ya no estás. Visualiza esos momentos, nuestros mágicos encuentros y su pasión. Sintetiza sentimientos, materializa tu recuerdo con una ola de calor. Y yo que necesito olvidar, no hago más que recordar tus besos, tus caricias, tus miradas. Y buenos días al despertarte por la mañana. Si es lunes, martes, miércoles, da igual. Domingo vuelvo a gritar, quiero cambiar el canal de mi cerebro. Quiero ver un programa nuevo, quiero cambiar el canal de mi cerebro. Quiero olvidarme de que te quiero. No puedes imaginar cómo te has llegado a anclar al fondo de mi corazón. No
sospechas mi llorar, padecer y lamentar. He perdido la razón. No concilio bien el sueño, me despierto con los nervios de no saber de ti. Voy mendigando tus noticias y me desprecian y me humillan los que sí saben de ti. Y yo que necesito olvidarte, no hago más que recordarte. Quiero cambiar el canal de mi cerebro. Quiero crear un programa nuevo. Quiero cambiar el canal de mi cerebro. Quiero olvidarme de que te quiero. Quiero cambiar el canal de mi cerebro. Quiero olvidarme de que te quiero. Quiero olvidarme de que te quiero. Quiero cambiar el canal de mi cerebro. Quiero olvidarme de que te quiero. No quiero ser una reina consorte que por las noches sueña solas con otro hombre. No quiero ver cómo el sol se esconde desde el colchón vacío de amor de otro hombre. Yo quiero estar siempre a tu lado. Yo quiero ser lo que soy. No quiero ser reina, quiero ser la que te siente entre sus piernas, la que entre tus brazos toca las estrellas, la que con besarte puede ser feliz. No quiero ser reina, quiero ser la que te anuda con sus piernas, la que entre sus labios hace que te pierdas, la que vive para hacerte sonreír. Oh. Quiero que mi vida sea tuya, mi cuerpo sea tuyo, mi corazón tuyo y mi alma tuya. Y quiero que me abraces fuerte y que acaricies con las yemas de tus dedos mis raíces. Yo quiero estar siempre a tu lado. Yo quiero ser lo que soy. Quiero ser reina, quiero ser la que te siente entre sus piernas, la que entre tus brazos toca las estrellas, la que con besarte puede ser feliz. No quiero ser reina, quiero ser la que te anuda con sus piernas, la que entre sus labios hace que te pierdas, la que vive para hacerte sonreír. Quiero ser la que te siente entre sus piernas, la que entre tus brazos toca las estrellas, la que con besarte puede ser feliz. No quiero ser reina, quiero ser la que te anuda con sus piernas, la que entre sus labios hace que te pierdas, la que vive para hacerte sonreír. Muy bien. Gracias. Mon Feijóo
ens deia que no volia ser reina. Uh-huh. Jo no ho sé, però tinc molt clar que per la gent de Canal Blau que ens esteu mirant, avui sí que hem tingut la nostra reina de la música, de la cançó, amb aquestes dues peces que ens ha interpretat. Moltes gràcies, món, i a seguir lluitant per aquest món de la música. Olé, moltes gràcies, Ramon. Judit, que nosaltres ens n'anem. Ens n'anem ja. És divendres, ja fins dilluns no tornarem. Ens n'anem de cap de setmana a descansar una miqueta, però ens tornem a retrobar el dilluns següent, una altra vegada aquí a l'Obert per Vacances. Esperem que tots ens torneu a acompanyar. Fins la setmana que ve. Adeu! Now the summer days are over, but I still can feel the heat. Though the nights are getting colder, let us celebrate the summer in the streets. Coneixes l'eix comercial de les Salines? No esperis més, apropa't i busca aquest identificatiu. Entra i gaudeix de tots els avantatges dels comerços associats a les Salines de Cubelles. Descobreix totes les possibilitats d'aquest espai que no tanca els diumenges ni els festius, amb fàcil accés i millor aparcament. Obre aquestes portes. Entra a l'eix comercial de les Salines.